Els programes formatius són mesures que tenen un format de curs amb contingut terapèutic i se centren en necessitats individuals més concretes i relacionades de manera més directa amb el tipus de delicte comès, tot i que el més important és el de violència de gènere i violència intrafamiliar. Tenen un format grupal conformat per persones penades que han comès el mateix tipus de delicte, però es pot realitzar de manera individual en els casos en què les característiques personals de la persona penada així ho requereixin. Els principals objectius dels programes formatius són prendre consciència de la conducta delictiva comesa per tal que la persona no torni a reincidir, donar alternatives a determinades conductes, oferir eines que permetin una reinserció en condicions més favorables, facilitar l'adquisició d'habilitats i coneixements, fomentar l'empatia amb la víctima o grups de pertinença d'aquesta, potenciar aquells aspectes que afavoreixen un major autocontrol. El jutjat fa arribar la sentència condemnatòria a l'àrea de mesures penals alternatives i aquesta és assignada a un delegat o delegada que serà la persona encarregada del cas. La persona delegada fa una primera entrevista inicial amb la persona penada i els seus tutors si s'escau. L'informa de la seva obligació judicial i de l'acompanyament que realitzarà en tot el procés d'execució de la pena per poder-ho dur a terme de la forma més favorable per l'individu, en funció de la seva salut, disponibilitat laboral i situació social. Durant tot el procés d'execució de la pena, el delegat o delegada es coordina amb els professionals que duen a terme el programa formatiu i traspassa la informació als estaments judicials corresponents informant de l'evolució psicosocial de la persona. Els grups estan formats per un mínim de 7 i un màxim de 18 persones. La durada del programa s'estableix entre 15 i 45 hores. Es realitza una sessió setmanal d'una durada aproximada de 2 hores. Un cop finalitzat el programa formatiu, el delegat o delegada recull la valoració dels professionals que han intervingut al llarg de la teràpia. Entrevista la persona que ha complert el programa per fer-li una devolució de l'acompliment i la valoració que n'han fet els professionals, així com de la proposta que es fa al jutjat, recordant-li les obligacions, si n'hi ha, que resten vigents. A més d'informar per escrit el jutjat corresponent per donar fi al compliment de la pena. Fer una intervenció en comunitat permet que la persona pugui seguir amb la seva vida quotidiana, evitant així que tingui la sensació que se la desplaça de la societat, com podria succeir durant el compliment d'una condemna de presó.